Hola, bon dia. Avui us volia proposar una tècnica que va molt bé quan estem davant d'un conflicte que no hi ha una solució aparent. La tècnica es diu la tècnica de Chart i ens facilita una mena de gimnàstica cerebral que ens ajuda a agilitzar la ment. Aquesta tècnica va relacionada amb aquest abecedari i va molt bé quan no trobem una solució a un conflicte. Llavors s'aconsella fer aquesta tècnica durant uns minuts. Pot ser de manera lineal, pot ser de dalt cap a baix, de baix cap a dalt, començant horitzontalment, verticalment, cadascú com... Vull dir, es pot fer de moltes maneres per una miqueta que el cervell no memoritzi la tècnica. Llavors es fa diverses vegades i quan acabem tornem a pensar en el conflicte que ens produeix una incomoditat i a veure què passa. Doncs bé, aquesta tècnica, com heu pogut veure, té lletres majúscules, està l'abecedari, i després té a sota 3 lletres que es repeteixen: la I, la D i la J. Com que ho farem en català, la I podria ser una E, la D una D i la J ja m'està bé la J. Què vol dir això? La I, en aquest cas serà la E, serà d'esquerra i la D de dreta. I la J serà juntes, d'acord? Doncs la tècnica va així: A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, X, Y i Z. Si en algun moment ens equivoquem, doncs podem parar, tirar 2 o 3 lletres enrere i seguir en l'abecedari. I com ja he dit, es pot fer començant per la A, així, anar seguint així, o de baix cap a dalt, o així d'aquesta manera, o així també. El cas és que fem un exercici d'anar llegint per un costat les lletres i per l'altre movent les mans, d'acord? Doncs veureu que no és tan fàcil, vull dir que encara que agafeu l'hàbit de fer-lo, doncs o tindreu que començar o tindreu que tirar algunes lletres enrere perquè el cervell el tenim una miqueta endurit. D'acord? Doncs ja m'explicareu si us agrada, si l'heu fet i si us ha portat alguna solució. Que tingueu molt bon dia. Gràcies.